Carlos Osoro, natural de Cantàbria, és des de dissabte el nou arquebisbe de València. No és valencià, com ja és costum, i possiblement mantindrà altres tradicions i continuismes. Però el nou responsable de l'arxidiòcesi volgué deixar clar en la presa de possessió que de cap manera és Agustín García Gascó, el seu antecessor. El que s'ha anat mai feu un gest a favor del valencià, jugar a polític sempre que pogué i s'enfrontar fins a fer-lo dimitir al seu bisbe auxiliar Rafael Sanús, valencianista, taranconià i progressista. Bueno, bienvenido a la comunidad valenciana. Osoro, en canvi, que apareix així amb el president Camps i l'alcaldessa Barberà en l'acte de benvinguda a València de divendres passat, utilitzar el valencià més que no s'esperava, no entrar en polèmiques socials o polítiques en el seu Parlament i, sobretot, s'abraçar amb Sanús al peu de l'altar en acabar l'acte a la vista de tots i durant més d'un minut. Un gest que no passà desapercebut. El mateix Sanús, especialment feliç i agraït, va dir que Osoro comença molt bé.